Hola, Amèlia i Guillem. Avui explicarem aquell conte de la frigola que fa tant de temps que m'ho demaneu. A veure si ens en sortim. Doncs, a veure, vet aquí que una vegada era una noia molt i molt i molt pobra i que es havia de cuidar dels seus germans, del seu pare, que estava malalt, i la seva mare, que també estava a la casa, i també hi havia els seus avis. Tots eren allà a la casa, eren molta gent, i no tenien prou coses per menjar, només amb el que tenien a l'hort no podien fer res. Així que la noia havia d'anar a treballar per guanyar-se la vida. I es dedicava a fer de llenyataire. Anava a fer llenya al bosc, però com que eren tanta gent, cada dia havia d'emplenar un carretó ben ple que tenia treballs a portar a la casa seva. I així va ser que va anar fent, fins que un dia es va acabar tota la llenya que hi havia en aquell bosc. Així que, doncs, no hi havia ni un arbre, ni res, ni un arbust per poder fer llenya, només quedava una mata de frigola. I ella sempre la deixava, aquella mata, perquè li arrencava, pensava, oi, tan maca que és aquesta mata de frigola, no la vull pas arrencar. A més, tampoc serveix gaire per fer llenya la frigola, serveix per altres coses, però no pas per llenya. Però no va tenir cap més remei, que al final la va haver d'arrencar. Però la va estirar, vinga a estirar, i no s'arrencava, era ben forta. Però estirant, va aconseguir arrencar-la, perquè les arrels anaven molt i molt fondes. Quan la va haver arrencada, doncs vet aquí que ella va veure que s'obria un forat a terra molt i molt gros. Va mirar i era un forat fondo, molt negre. No es veia què hi havia baix, però com que era molt trapassera, va dir, ui, a veure, deixem la llenya aquí, jo m'aniré a veure què hi ha dintre d'aquest forat, que és molt estrany que sigui aquest forat tan gros. Així és que ella va començar a baixar pel forat, i tot era negre, fins que va anar caminant en avall, i va trobar, començar a veure claror, i llavors va veure un palau que hi havia allà sota terra, grandiós, tot brillant i preciós. I va entrar, va veure la porta oberta i va entrar a veure què passava, què hi havia dintre el palau. Tot era brillant i preciós. Hi havia un noi allà molt eixorit, que es veu que semblava un príncep. O ho era? Era l'amo del palau. I quan la va veure li va dir, tu m'has salvat, perquè jo estava aquí sota, encantat, castigat a dintre d'aquest meu palau, i no me podia sortir ni fer res fins que no vingués una persona, bona persona, que me desencantés, i tu m'has desencantat, així que, com que m'agrades molt i ets bona persona, jo me vull casar amb tu, si vols, si estàs d'acord, ens casem i viurem aquí en aquest palau, que hi tindràs tot el que vulguis, de tot. Però amb una condició. Hi ha una capseta allà dintre de la cambra aquesta que hi ha al costat de la cuina que tu no la pots pas tocar. No te s'acudeixi d'obrir-la, perquè ens portaria una desgràcia. No l'obris, No. Ella va prometre que no l'obriria. Es varen casar, allà sota, tots dos sols, vivien la mar de bé i varen viure molts anys. Ella ja ni se'n recordava que tenia una família, ni se'n recordava de res. Es va quedar a viure allà amb el príncep aquell. I vet aquí que varen ser molt feliços durant un temps, però ella, com que era trapassera de mena, només tenia al cap aquella capsa, a veure què hi podia haver dintre d'aquella capsa. I masega que masegaràs, i va pensar, el dia que ell se'n vagi, que sortirà a fer alguna cosa, jo iré i obriré la capseta, a veure què hi ha dintre. I així ho va fer. Un dia que ell s'havia d'anar a fer uns recados, unes coses a no sé on, havia d'anar a buscar una cosa fora, doncs vet aquí que ella va anar a l'habitació aquella que hi havia al costat de la cuina, va veure la capseta
amb una clau, va girar la clau i la va obrir. I vet aquí que dintre de la capseta hi havia un vestit de bruixot. Ella va quedar parada. Va pensar, ostres, així el meu home és un bruixot. I un encantador. Vés a saber tot això que ha fet. El devien encantar en ell perquè tenia la capseta aquí amb el seu vestit. Però vet aquí que a la que ella havia posat la clau a la capseta per obrir-la, el seu home que era fora ja no se'n van recordar de res. Va perdre la memòria i no sabia ni qui ves una capseta, ni la seva dona, ni res. Se'n va anar vagarejant per allà pel món. Però vet aquí que també com ella va tancar la capseta, es va enfonsar el palau, es va enfonsar tot i va tornar a quedar tot el forat, però negre, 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 sense palau i sense res. Sort que ella tenia una mica de 4 cèntims i 4 joies que portava a sobre, però se va quedar allà al carrer, amb una branqueta de frígol a la mà, que és el que tenia, com havia anat a dintre del forat. I va anar preocupada, què li haurà passat al meu home, què li haurà passat al meu home. I va anar a córrer amunt i va dir, fins que no trobin el meu home, no pararé. Amb això que va caminar, fins que va anar a parar en una casa que era allà dalt de tot de la muntanya, una casa grossa, grossa. I va anar a picar a la porta per veure si la volien per fer feina, perquè va dir d'alguna cosa hauré de viure o anar a dormir. I va obrir una senyora que resulta que era la mare del sol, perquè el sol i la lluna i el vent eren germans. I tots tres vivien en aquella casa i ella era la mare de tots tres. I la senyora va dir, com és que tu que ets una persona tan rica, tan important, que tenies de tot, i casada amb un príncep, amb el príncep que és el bruixot encantador, ara ets tan pobre que has d'anar a demanar a les cases per treballar i que te vulguin a dormir. I ella li va explicar tota la història. Ella va dir, vet aquí, mira, ets trapassera però ets bona noia. Així és que jo, com que no me moc d'aquí, no sé res, però li preguntarem en el meu fill gran, el Sol, ara com vingui, a veure si l'ha vist en el príncep encantador. I així ho varen fer. Cap d'una estona va arribar el Sol, que ja estava cansat d'haver estat tot el dia treballant, i li varen preguntar, la mare, diu, mira què li passa a aquesta noia, no l'has pas vist en el bruixot príncep encantador? I el Sol diu, sí que l'he vist, i tant que l'he vist. Diu, l'he vist que viu no gaire lluny d'aquí, que es vol casar amb una princesa i estan molt a punt de casar-se. Però bueno, no sé exactament com va tot. Bueno, diu, la mare diu, li preguntarem a la lluna. Quan va arribar la lluna, que ja també estava cansada d'estar tota la nit treballant allà fent llum, li varen preguntar si ho sabia allà on vivia exactament i com passava. Diu, sí, el príncep aquell. Jo ho veig perquè està amagat. Es vol casar amb aquella princesa que el té tancat, perquè com que el príncep és tan guapo, ella no vol que li robi ningú. Així és que el té allà tancat. I només el puc veure jo per les escletxes així a la nit, com vaig a fer llum, i il·lumino l'habitació i el veig allà dintre i es casarà d'aquí 3 dies. Ostres! I doncs com ho farem? Poc que tinc temps d'arribar, va dir la noia, i la mare diu, espera't, hem de mirar una manera ràpida que ens solucioni això l'altre meu fill petit, que és el vent. Ell és molt savi i ho farà tot. I sí, quan va arribar el vent, que encara estava més cansat que els altres. Ostres, tant bufar tot el sant dia, vinga a bufar, estava rebentat i es va seure allà en una cadira i va dir,
Ai, deixa'm reposar. Però li van explicar i diu, bueno, mira, jo com que ja sé allà on viu i com ho hem de fer, doncs mira, tu comences a caminar, però jo com que vaig més de pressa, miraré d'aturar el casament. Així és que bufaré i bufaré, bufaré, com el més fort que pugui, perquè què fa el vent? Bufa, només bufa, doncs bufa que bufa. I diu, tu, mentrestant, vas caminant i jo m'emportaré el vent. Diu, jo bufaré i m'emportaré tota la roba que tenen els sastres i que hi ha al palau i que hi ha per tot arreu, tota la roba que li estan fent el vestit de núvia, així que ella no es podrà casar, perquè m'emportaré tot, els didals, els fils, les agulles, no li podran fer cap vestit de núvia. I que si no té vestit de núvia no se podrà casar. I així va passar. Mentre ella anava caminant, el vent va fent més aviat i se'n va anar cap allà on eren la princesa, que tenia tancat el príncep en el seu palau, i bufa que bufa, bufa que bufa, se'n va endur tota la roba de tot aquell poble, de tots els sastres, els fils, els didals, les agulles, tot. Ai, que no li podien fer cap vestit de núvia i la princesa estava ben desesperada. Però així la noia se li va acudir una cosa, i se'n va anar amb una botiga d'un marxant que hi havia per allà que tenia roba ja feta, roba feta. I li va comprar, doncs, tres bruses ben maques que tenia el marxant, allà endreçades, els hi va comprar la noia i va fer veure que ell era un marxant i anava caminant pel carrer. Qui me vol comprar aquesta roba? Fins que va arribar allà on era la princesa. La princesa estava desesperada perquè no podien fer-li un vestit, perquè no tenia la roba, així és que li va preguntar, com valen aquestes bruses que me portes aquí? I eren de seda, totes així blanques, brillants, i ella li va dir, ui, 3 sacs de diners d'or, de monedes d'or. No, sí, 7 sacs, 7, perquè sempre els comptes són 7 i no són 3, a vegades són 3, a vegades són 7. Doncs 7 sacs de diners d'or per tots aquestes 3 bruses. I sí, la princesa se li va quedar i ella li va dir, però per què? Com és que voses aquesta roba? Ella se pensava que era un marxant, la princesa, perquè la llenyataire perquè s'havia disfressat. Diu, mira, és que me vull casar i no em puc casar perquè doncs no tinc vestit. I ara, a veure, si tinc amb aquestes bruses alguna cosa tindré. I per què? Qui és aquest príncep tan bo que te vols casar, que te vagis de pagar tant de cèntims per unes bruses? I ella va dir, ui, no te'l puc pas ensenyar, és un príncep molt maco i me'l prendria algú si és que el tinc ben tancat. I sí, que la noia llenyataire se'n va anar cap altra vegada en aquella botiga que tenien roba feta i va dir, doncs, ara agafaré uns vels o mantells per posar-se al cap, allò, com uns mantells de núvia. Se'ls va agafar, li va fer el mateix i se'n va anar trico cap allà. Ai, qui compra aquests mantells, qui compra aquests mantells? Resulta que la princesa la va veure altra vegada, la va fer pujar i li va dir, jo te'ls compro. Com valen? I ella li va dir, mira, 7 sacs de monedes d'or més. I va vendre. I així va ser. No tens pas més roba, li va dir ella, no em podries pas dir. Mira, ja miraré de fer alguna cosa més, a veure si te'n puc portar més. Així és que l'endemà van tornar a anar a la botiga aquella que tenien roba i va agafar 3 faldilles. Va agafar les 3 faldilles i li va portar cap a la princesa. I li diu, mira, aquí tens aquestes 3 faldilles.
que el nebòs diu, jo estic molt intrigada perquè sóc molt trapassera i si no veig qui és aquest príncep tan important que tu ets capaç de pagar tants i tantes de monedes d'or per casar-t'hi, per comprar una roba per casar-te deu ser molt important i jo soc trapassera i el vull veure. No t'amoïnis i no te cobraré res per les faldilles, però m'has d'ensenyar el príncep. Amb això que la princesa va dir, bueno, com que poc passarà res, perquè li ensenyi. Ara diu poc que se'n desdirà a última hora de casar-se, ja és demà que ens casem, ja no se'n desdirà pas. Però vet aquí que la noia va entrar al llenyataire allà on hi havia el príncep i com el va veure escriure, va veure que era el seu home i li va dir, que no te'n recordes de mi? I ell, no se'n recordava, no te'n recordes de mi? No. I ella li va explicar i no se'n recordava, però llavors se va treure aquell bri que tenia de la frigola, li va fer flairar, li va passar pel nas i li va ensenyar. I llavors amb aquell olor màgica de la frigola li van venir tots els records i després sí que se va recordar que aquella era la seva dona, se varen abraçar i se varen arrencar a córrer, fugint del palau de la princesa, que no els veiés ningú. Vinga a córrer, com que portaven ja totes les saques, aquelles dels sacs de monedes d'or, varen pensar, mira, mentrestant, amb això ja en tenim per viure. I se'n varen anar corrents, fins que varen anar molt lluny en un altre poble a viure, i ja tenien cèntims per poder viure. Així és que després aquella princesa se va quedar amb un pam de nas i el príncep se va quedar amb la seva dona, que ja eren casats, i li va dir, m'has de prometre una cosa, que mai més seràs trapassera, perquè veus el que portes a trapasser. Doncs vet aquí un gat, vet aquí un gos, i aquest conte ja s'ha fos. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, i aquest conte s'ha acabat.